A l'any 81, amb el David Balcells i el Jordi Ortiz, vam obrir una petita galeria en la part alta de Tarragona, en el carrer Santa Ana, que se decía Galeria Forum. Des del principi vam decidir dedicar-la exclusivamente a la fotografia. En els 80, la fotografia era un art menor. No havia galeria de fotografia, érem la segona que existia en el territori espanyol i fue inmediatament un èxit de públic, d'artistas y de instituciones que empezaron a reflexionar sobre la posibilidad de introducir la fotografía en la programación de museos o actividades culturales de la ciudad. Y se va a crear en Tarragona una vida fotográfica artística molt forta a partir de la petita galeria del carrer Santa Ana. Des d'un principi, quan hem obert la galeria, hem adquirit el compromís, si no havia venta o si havia venta de obra, cosa que era absolutamente miraculosa, yo tomé la decisión de adquirir obra del artista para que tuviese el reconocimiento y una cierta satisfacción de no haber trabajado en vano y de haber vendido una o varias obras. Tú has seleccionado un artista porque te agrada el seu treball, el seu concept, pero al conocer el porqué de las cosas, necesitas conservar un pedacito del genio creador de un artista. Al mitjan del 80 descubro en el Moll de Costa 4 tinglados almacenes maravillosos. Conseguimos con un grupo de 5 personas visitar un tinglado y de repente, maravilloso. Això era l'espai adequat para ver lo que había visto en Alemania, en Francia, en Italia, la Kunsthal. En Tarragona, un espai diàfan on podies proponer a un artista un treball específic, inèdit, exclusiu per Tarragona, amb un pressupost de misèria per amb ajuda del personal del Port de Tarragona. I vam inventar el Tinglado 2 de Tarragona, espai d'art contemporani, on durant 20 anys hem treballat, fem catàlegs, fem exposicions extraordinàries. En el 2008 vam plantejar amb l'Ajuntament de Tarragona, que se va mostrar interessat en crear una fundació per la fotografia. Quan la primavera fotogràfica de manera incomprensible va deixar de fer-se en tota Catalunya, Tarragona va ser la ciutat resistent que va proposar seguir fent un festival de fotografia exclusivament en Tarragona, ja que no passava res al reste de Catalunya. La dona sempre en la història de la fotografia ha estat present, però minoria absoluta, dificultats totes. Jo crec que avui en dia una dona pot treballar i presentar el seu treball o publicar un llibre sin dificultat, però sempre crec que l'home lo té més fàcil. Per això la dona la tenim que recolzar.